el missatge o els objectius que tenim aquí. Tenim d'una banda aquests experiments científics, el suport a la gestió, capacitat predictiva, això és el que busquem. Les principals hipòtesis que treballeu són de sequera, suposo, no? Pel clima que estem o... Aquí, el primer experiment amb què començarem és bàsicament de sequera. En aquest primer experiment combinem dues coses. Una, la intensitat de la sequera i de l'altra, l'escalfament global. Perquè, clar, tindrem sequeres cada cop més pronunciades i també l'aigua més calenta. I mirem també la interacció d'aquests dos factors, de sequera i aigua més calenta, com influenciar el funcionament d'aquests biomes. El segon experiment en què treballarem, que seria un altre exemple del tipus de coses que es faran aquí, ja mirarem també l'efecte de dos antiinflamatoris, que és l'ibuprofè i el diclofenac, quin efecte tenen també sobre aquests biomes. Ja em preguntareu, i per què mireu això? Doncs perquè ibuprofè i diclofenac. El diclofenac, que són els típics medicaments que ens prenem quan tenim una contusió, però que de fet quan ens els prenem només assimilem una part i el 50 o 60% d'aquest producte farmacèutic l'excretem, arriba a la depuradora i la depuradora arriba en bona part del riu. Quan arriba al riu té un efecte tòxic i el que volem és veure també aquesta toxicitat quins efectes té sobre el funcionament i per tant sobre la qualitat de l'aigua, etc. Això seria aquest segon experiment que volem fer. Que és un tint que es fa servir per marcar patins de cabell, etc. Però nosaltres el fem per marcar aquesta aigua. Quan introduïm, tota l'aigua canvia de color i això el que ens permet és veure la hidrologia que hi ha en aquest canal. O sigui, la velocitat de l'aigua, la velocitat màxima, la velocitat mínima, veiem també el grau de dispersió que tenim aquí dins. I tot això és important perquè aquests canals, el que són al cap i a la fi, són rius artificials. De manera que volem simular les mateixes condicions de velocitat, profunditat, dispersió que tindria un riu en condicions naturals. Per això és important dissenyar el canal per reproduir el més dignament possible la hidrologia en els rius. Com veieu ara, la dispersió és bastant homogènia i es veu clarament al llarg del canal de forma circular.